Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Juguem? A què? A cada etapa una paraula. Cada etapa, una paraula. Primer d'ESO, acollida. Ens acullen i ens coneixem. Els primers dies van ser molt guais, però els professors eren superbons amb nosaltres, molt propers. Hi havia algun que no no era tant, però hi ha molts que et cuiden molt i et pregunten què tal estàs, així, són molt propers tots els profes. Text i teixit tenen la mateixa arrel. Segon d'ESO, participació. Volem dir la nostra, ens impliquem. Comença el canvi! Aquest any hem començat primer aprenent les lletres de LGTBIQ+, el significat i La vam començar perquè vam veure que hi havia gent que potser es podia sentir apartada o sola sobre aquest tema i volíem que sapiguessin que estàvem apoyant-los i a més em sembla un tema molt interessant que pots aprendre moltíssimes coses, pots aprendre valors, a respectar. Ara últimament estem fent pancartes i cartes i tot això amb banderes i tot això de LGTBI i per posar-ho per l'institut i que ho sàpiga tothom. Perquè la gent sàpiga que no està sola i que podem ajudar-los d'alguna manera. Cada etapa, una paraula. Bàsicament el que fem és organitzar les celebracions de l'institut. El primer de tot fem reunions i creem i pensem idees per després proposar-les a la cap d'estudis i les idees que ja ens hagi acceptat les fem servir per organitzar l'horari del dia de celebració. Sobretot el que nosaltres busquem és que en el dia de la celebració tothom, els alumnes, òbviament, i també els professors per igual, s'ho passin tan bé com sigui possible, perquè la diversió és una part molt important de l'educació i divertint-nos també aprenem. Text i teixit tenen la mateixa arrel. Cada etapa, una paraula. Tercer d'ESO, cohesió. Cuidem els vincles. Jo abans de venir aquí tenia amics, però ara quan vaig venir aquí vaig fer molts més, molt ràpid i molt sòlid, la nostra amistat és molt bona. Tinc un amic que no se'l dona molt bé les matemàtiques i quan té un examen li vaig ajudar, dinem a la seva casa i al final l'examen li va bastant bé. Quan em sento trista o deprimida per alguna cosa, sempre li dic a la meva família i també als meus amics i em fan sentir molt millor entre tots. Les persones més importants de la meva vida són la meva família i els amics que la majoria els he fet a l'institut. Text i teixit tenen la mateixa arrel. Quart d'ESO, orientació. Ens obrim al món. Des que vam començar aquest institut, des de primer d'ESO, ja ens van començar a fer xerrades de tota mena per més o menys orientar-nos en el que volem ser. Aquest any sabia que tenia que anar escollint batxillerat perquè jo sabia que volia fer batxillerat, vull seguir estudiant. Ens han fet diferents xerrades sobre la gestió de la incertesa, feminisme, sexualitat i amb diferents localitats com educadors de carrers, Barcelona Activa. Va haver-hi una xerrada que em va agradar molt, que va ser la de més o menys quines feines ens agradaria tenir a nosaltres. Vam fer així un test
molt xulo que deia que explicava una llista sencera de, segons les respostes que has escollit, quina et podria agradar més i bueno, considero que està molt bé per tenir més o menys les idees clares del que vols. Jo i el Víctor formem part del nucli del CPC de l'Institut, que és el Sindicat d'Estudiants de Països Catalans. Com la funció que té el CPC és buscar una educació feminista, catalana, pública. Llavors fem diferents actes en dies molt concrets, com per exemple va ser el 25 de novembre, el Dia contra la Violència de Gènere. El 8 de març també estem organitzant coses, organitzem xerrades i llegides de manifest al pati. I és un espai també on busquem que els estudiants i les estudiants es sentin representades i sigui un espai en el que ells puguin confiar si tenen alguna mena de problema i nosaltres les podem ajudar. Cada etapa, una paraula. Primer de batxillerat. Decisió. Per mi la decisió vol dir independència, vol dir autonomia i vol dir llibertat total per decidir qui vull ser i com ho vull fer. Text i teixit tenen la mateixa arrel. Triem camins. Ens ajuden a triar el nostre futur i a guiar-nos en les nostres decisions. He pres la decisió de centrar-me en els meus estudis, volcar-me en les meves passions i sobretot passar-m'ho molt bé en aquest camí. Segon de batxillerat. Responsabilitat. Preparats per a la independència. Bé, doncs el camí a la independència és un camí que vas seguint i vas assolint a poc a través de l'etapa de l'institut, en el qual aprens moltes actituds, molts coneixements i a ser sobretot responsable per així, en un futur posterior a l'entrada a la universitat o el que sigui posterior a aquesta etapa, poder assolir aquesta independència a la que tots aspirem.